Hola, benvinguts al Lliurament 3. Alguna vegada vos heu demanat com poden saber l'altura d'un edifici sense pujar-hi? O com podem mesurar l'amplada d'un riu sense banyar-se els peus? Bé, doncs aquestes respostes ens la proporciona la trigonometria. Anem a descobrir-les. Considerem la següent situació. Volem determinar l'altura d'un edifici sabent la nostra distància a la base i l'angle amb el qual veiem la part més alta de l'edifici. En aquesta situació apareix un triangle rectangle. Podríem usar Pitàgores. Bé, Pitàgores relaciona els tres costats, però només en coneixem un, la distància d. Ens falten dos, per tant és impossible trobar d'aquesta forma l'altura. Tal vegada aplicam el teorema de Tales. Tales ens parla de triangles semblants, però aquí no ens ajuda. I a més, Tales no utilitza directament l'angle que hem mesurat. Queda clar que necessitam una eina nova, una eina que relacioni l'angle amb els costats del triangle. Aquesta eina són les raons trigonomètriques. Considerem un triangle que sigui rectangle. Per qualsevol dels angles aguts, que en aquest exemple anomenem alfa, identificam els costats, la hipotenusa, que és el costat més llarg, el catet oposat, és a dir, el que està en fora de l'angle alfa, i el catet contigu, aquell que està junt amb l'angle alfa. Definim llavors tres raons fonamentals. El sinus d'alfa és la raó entre el catet oposat i la hipotenusa. El cosinus d'alfa és la raó entre el catet contigu i la hipotenusa, i la tangent d'alfa és la raó entre el catet oposat i el catet contigu. Aquestes raons només depenen de l'angle alfa i no de la mida del triangle. I amb elles, si coneixem un angle i un costat, podrem trobar els altres costats del triangle. Tornant a l'exemple de l'edifici, si coneixem la distància d i l'angle alfa, podem usar la tangent per trobar l'altura i, ja que la tangent d'alfa és i dividit per d. Però, què passa si el nostre triangle no és rectangle? Imaginem que volem mesurar la distància entre dos punts inaccessibles A i B observant-los des d'un punt C. Aquí no podem emprar la definició de les raons trigonomètriques directament, atès que només estan definides en triangles rectangles, és a dir, necessitam almenys un angle de 90 graus. Això vol dir que haurem de desenvolupar eines més generals, i aquestes es coneixen com el teorema del sinus i el teorema del cosinus. El teorema del sinus relaciona cada costat amb el sinus del seu angle oposat. És útil si coneixem una parella costat-angle oposat i una altra dada, ja sigui un angle o un altre costat. El teorema del cosinus és una generalització de Pitàgores per triangles qualsevols. Relaciona un costat amb els altres dos i el cosinus de l'angle que formen. L'usam quan coneixem dos costats i l'angle que formen entre ells o quan només coneixem els tres costats del triangle. Amb aquests dos teoremes podem resoldre qualsevol triangle i calcular distàncies i angles que a primera vista ens podien parèixer molt difícils. En ocasions no estem interessats a trobar una distància, sinó un angle. Per exemple, si sabem una raó trigonomètrica, ens interessaria saber a quin angle li correspon. Això ens porta a les equacions trigonomètriques. Per exemple, resoldre sinus de x igual a 0,5 significa trobar quins angles x tenen aquest sinus. Una solució la dona la funció trigonomètrica inversa arcsinus, i són 30 graus, i ho podem visualitzar damunt la circumferència goniomètrica. Però atenció, també hi ha una altra solució dins d'una volta, en aquest cas l'angle de 150 graus, perquè també té com a sinus 0,5, ja que el sinus és positiu en el primer i segon quadrants. I això no és tot. A causa que les funcions trigonomètriques són periòdiques, si sumam o restam voltes completes, és a dir, múltiples de 360 graus, obtenim infinites solucions d'aquestes equacions. En resum,
En aquest tema veurem les eines bàsiques de la trigonometria. Definirem les raons trigonomètriques, sinus, cosinus i tangent, que ens serviran per resoldre triangles, rectangles. Després aprendrem els teoremes dels sinus i cosinus, que seran fonamentals per resoldre triangles en general, que no tenen per què ser rectangles. I finalment farem una introducció a les equacions trigonomètriques. Amb aquestes eines ja podeu començar a afrontar els reptes del lliurament 3 i aplicar la trigonometria per resoldre problemes. Endavant en l'estudi!